Hola, sóc la Mun i sóc practicant de xamanisme i avui us vull tornar a parlar de mitologia nòrdica. En el seu moment, quan vaig fer una mica de recorregut pels nou mons de l'arbre d'Yggdrasil i pels seus personatges, déus i altres tipus d'éssers, eh, crec que us vaig comentar de passada que hi ha altres éssers que no estan ben bé situats en els nou mons, sinó a vegades entremig. Van per l'arbre, estan a la copa de l'arbre, estan entre el sol i la lluna, o com en aquest cas dels personatges que portarem avui, estan a les arrels. A les arrels de l'arbre d'Yggdrasil hi ha 3 gegantes molt poderoses que tenen entre les mans el destí, la vida, de tota la xarxa de la Vir, de tota la xarxa de realitat de tots els éssers que habiten els 9 mons, tant dels homes i les dones com dels déus i les deesses, etc. Aquestes 3 gegantes poderoses, misterioses, són les Nornes. I es diuen Urd, la més vella, i Urd volent dir una cosa així com el que ja ha estat, com si ens referíssim al passat, Verdandi, la que seria de mitjana edat, i el nom Verdandi ve a voler dir el que ara ve a ser, el present, i Skuld, que seria la que té l'apariència més joveneta i que sé el que haurà de ser, en aquest cas ve a representar en línies generals el futur. Aquestes 3 poderoses gegantes que estan al voltant d'un pou d'aigües màgiques, que és el pou d'Urd, de la primera que hem anomenat, la més gran. En aquest pou, aquestes aigües màgiques, elles les ritualitzen, les barregen amb la terra que hi ha a les arrels de l'arbre i en creen una mena de llot, un fang molt líquid, que és amb el que reguen constantment les arrels d'Yggdrasil perquè no es podreixin ni s'assequin, perquè tot l'arbre, tota l'estructura i per tant l'univers es mantingui i la vida flueixi, els cicles de naixement, mort, renaixement continuïn amb fluïdesa sense interrompre's. Aquestes 3 nornes són molt misterioses, hi ha moltes teories sobre elles, amb algunes es diu que en realitat no eren 3, que eren moltes més, però que aquestes 3 són les principals. En molts llocs, en moltes fonts se'n parla com de que teixien el destí dels humans, però després d'haver consultat sagues, edes i alguns acadèmics molt entès amb el tema, penso que això ens pot venir una miqueta d'altres personatges que venen de la mitologia grecorromana. Sí que amb algunes fonts es parla de teixir, però són fonts ja més avançades. El que ens diu les fonts més antigues, que és el Völuspá, un poema molt conegut, on hi ha molta de la informació en la que ens basem després per reconstruir la mitologia nòrdica, i que està en la Edda Poètica, que és la més antiga. En allà el que diu és que les 3 nornes, en un pal o una mena de tronc, el que fan és com gravar uns símbols que determinen el destí de tots els éssers. Es suposa que les nornes són coneixedores dels secrets de les runes. De fet, la paraula runa prové de paraules protogermàniques, de vàries, no se sap segur, però que tenen aquest so com de run i que el que volen dir és murmuri, secret, coneixement, saviesa. Se suposa que elles dominen aquest coneixement de les runes i que Odin, quan va fer el sacrifici i es va penjar cap per avall de l'arbre i va obtenir la saviesa de les runes, les va obtenir penjant sobre aquesta zona i sobre aquest pou d'Urd que rodegen les 3 poderoses nornes. D'acord, les nornes escriuen el destí. És aquest destí fixe i inamovible? Possiblement no tant, perquè les fonts ens expliquen com al llarg de totes les llegendes i històries dels déus, no hi ha dia que no hi hagi algun déu que baixi a les arrels d'Yggdrasil a demanar consell, a demanar-los que els aclareixin el present, que els ajudin a enfilar-lo amb el passat o a vislumbrar el futur a les nornes. Les nornes ajuden i donen consells i guies, el que ho fan d'una manera molt críptica.
Quan una energia, quan un misteri, quan una saviesa ancestral és tan poderosa, passa com jo us vaig comentant als viatges xamànics, que a vegades no entenem què ens està arribant. I en aquest cas les nornes serien especialment críptiques, per lo especialment sàvies. Penseu tot el que porten entre mans. El diumenge que ve us ensenyaré una breu meditació per connectar amb les nornes i ser nosaltres qui els hi demanem consell i guia sobre la nostra evolució, sobre algun problema que tinguem en el present, algun conflicte intern, alguna decisió que hem de prendre, però sobretot per trobar en aquest lloc on elles habiten, amb les arrels d'Yggdrasil i el pou d'Urt, un espai de serenor, on poder tenir una altra perspectiva i poder sentir aquesta calma i aquesta protecció, perquè en realitat les nornes també són conegudes per oferir protecció. Si ho penseu bé, és de lògica. Si elles escriuen el destí de tot el que existeix, si elles són les que s'han d'assegurar que tot això flueixi i els cicles vagin passant, si elles són les que reguen les arrels d'Yggdrasil perquè segueixi viu, òbviament, i a més, penseu el simbolisme, són gegantes, són protectores de tot allò que elles mateixes teixeixen o escriuen o graven al voltant del destí dels humans, dels déus i de tots els éssers que habiten els nou mons. Per tant, ens veiem diumenge que ve amb aquesta petita meditació i mentrestant dir-vos que moltes gràcies pels likes, les subscripcions. A veure si us animeu a posar-me més comentaris, que a vegades me'ls envieu per WhatsApp i us ho agraeixo moltíssim perquè sempre són positius, a més, però hem de fer viu el canal, hem de poder compartir el que us estic explicant, el que possiblement endavant podreu participar vosaltres, perquè la meva intenció claríssima és d'aviat fer alguna cosa en directe i que vosaltres pugueu preguntar-me coses pel xat. Per fer créixer això, perquè pugui participar més gent, perquè el canal sigui viu i jo segueixi gravant vídeos, necessitem que hi hagi molts més subscriptors, els likes, que ja us vaig dir un dia, jo també me n'oblido quan veig altres vídeos, però us ho recordo a vosaltres i m'ho recordo a mi mateixa. Moltes gràcies per tot i fins aviat.